Vostè me deia que tenia 70 quants? 4. 74. I en 74 anys està alegant-la? Pràcticament és navegar, Si m'hi ficara de sèrio, passa que mitja hora cada dia això és tan poquet. Però ara m'he pegat una altra volteta i a la sèssia. I és quan ells se donen. Això és una locura, 74 anys a alegar potros. Sí que és veritat que m'ha ajudat un xaval. Veig roca els primers viatges. I això l'anava a dir, els que comencem de zero, Ara enganxem 2 i ella al mig. els que comencem de zero, què serà millor? Comprar-ne un alegà o... Clar, una de 8 o 10 anys. Això és perillós, Això te guanya la mà i és molt perillós.